Què passa, Ferrocotxe? Què passa, Ferrocotxe? Antonio. Per molts oients és l'únic que hauríem de fer en aquesta vida, que és parlar-vos de Ferrocotxes. Nosaltres, no sé, tenim ganes de fer altres històries, sí, però per això els divendres, a part de la repassada diària que fem de Ferrocotxes, els divendres ens hi esplaiem una miqueta més. Avui dubtava entre dos temes. Un anava sobre religió, sempre és espinós, sí. I l'altre era un tema que es deia com depilar-se l'ano. Però pregunta. Que, per tant, que també és un tema espinós, segons que, també, com. També, però com que és hora de dinar, he anat per un altre tema. Perquè el tema de religió, que té algun... Anava sobre testimonis de Jehovà. Ai, no. No! Per favor, que l'últim cop que en vam parlar ens van estar perseguint durant 3 mesos. Sí, sí, perquè encara existeixen. Home, i tant. Sí. Bueno, jo em vaig fer testimoni de Jehovà per apagar aquell foc. Dic, tranquil, jo me hago. Dame la talaia, que me la voy a leer. És el que fan. Bé, doncs, al final hem escollit el tema... Ayer me llamó mi jefe y al colgarle el teléfono le mandé un beso. Oh. ¿Qué hago, Xurs? Però le mandé un beso de paraula, li va dir un beso. Clar, és de les primeres coses que li pregunten. Era una conversa amb el seu jefe, sí. I els primers viatges són això, de diàleg entre l'autor del fil i els altres xurmanos. Un li diu, ¿pero hiciste el ruido de darle un beso, moi, o le dijiste un beso? Aviam, aclarim-ho, això. I clar, ha de venir l'autor a respondre, i li diu... Le dije un beso y después le hice muac, muac. Solo me faltó decirle te quiero. Però per què li duria passar això? Que se li van creuar els cables, sí, perquè no? Es pensava que estava parlant amb el xicot o alguna cosa. Però clar, és el teu jefe. A mi em truca el Toni Soler, no se m'acut dir-li un petó i li faig... O el director, o que truca el director de RAC1, l'Eduard Pujol. Bueno, l'Eduard, mira, potser sí. Sí, i encara li semblaria una cunyeta. Està bé, però clar, hi ha jefes que no són tan comprensius com els nostres. Per exemple, és el cas aquest, no? Un xurmano li fa una recomanació, diu... Ya que te has lanzado, rodilleras ya por el aumento. Home, esclar, sí, i tant. Sí, sí, sí. Aquesta... Podria ser. Home, i tant. I ara come que s'enfria. L'autor del fil aquest anava contestant molt al principi, és un tio molt actiu, i li respon, aquest de les rodilles, diu... Es que no es muy atractivo, es el típico ricachón trajeado que fuma puros. Què passa? I ha faltat molt poc temps perquè algú respongui. Ai, és que dic puros aquí. Pues hoy el puro te lo vas a fumar tú. Clar, ell estan mateix... subtilets, per això, trobo. Sí, molt bé. Una mica de metàfora i tal, no van. Avui era un tema subtil, perquè veieu que no són uns brutos sense sentiments, els de Ferrocotxes. Un altre xurmano li diu, si no te despide hoy, es que quiere que le petes el bullari. Com ho ha dit, això, el bullari? El bullari. És com basc, no? És que és euskera, és euskara. Crec que és primer ministre. En basc es diu el lendakari i el bullari. No és allò de tallar troncs. Bueno, potser també, no? Bé, algú parla d'un cas encara més terrible, diu. Ai. Una companyera mia llamó a la jefa mamà. Que quan passa això... Això m'havia passat a l'escola. Sí. I mamà, ai, senyoreta. Ai, senyoreta, clar. Ai, és que estaves enamorat de la teva. Bueno, pot voler dir moltes coses. Escolteu que la cosa es complica perquè entra una traforera, un xurmano, i diu... Hijo puta, no serás catalán, ¿no? A mí ayer me tiraron un beso también. Lo peor es que me pilló desprevenido y le dije, otro para ti. S'està qüestionant molt la virilitat dels usuaris de Ferrocotxes, eh? Sí, ells mateixos ja... Estan que tots tenim una part femenina, també. Ho accepten, eh? Un altre tio diu, tengo yo un cliente que siempre que me llama me trata en plan, cielo, cariño, guapo, majo, etc. Yo creía que era bujarra. Hasta que un día me lo encontré por la calle con un cachopibón y dos niños. Pero no es tu caso, mariquita. Després la gent ha començat ja a donar-li consells. Digo, y ánims, digo, si lo escucho y te dice algo, pues sé natural y te ríes de ti mismo diciéndole lo mismo que aquí, que es lo que haces a tu novia, y es que con la que más hablas por teléfono y la costumbre y tal, te das unas risas con él y encima ganarás puntos en más uno en carisma y más uno en social. Molt bé. I aleshores entra algú a puntillar un nanosegon després de dir i más 10 en maricón.
És que estan, són tan actius. Ostres, els van... usuaris de Foro. Estan a la que salta. Van tant per feina, són tan ràpids. Tants bons guionistes està perdent el món que, en fi, no sé, els que tenim feina és de xiripa, penso. Un altre senyor diu... Entra haciendo el moonwalker, eso le confundirá. Això sempre ajuda, eh? Sempre va molt bé. I l'últim, i per mi, el... Ai, ai, ai. Bueno, una bona manera, un bon colofó, aquesta conversa que hem tingut, perquè treus moltes conclusions, diu... Sube a su despacho y dile que fue un error, que se te colgó el teléfono antes, vaya. Que le aclaras que la despedida debería haber sido... Nos vemos, un beso negro. Si me gusta mucho... Així resolen els problemes a Foro Cotxes. Cada divendres, versió ampliada del Fòrum dels Fòrums amb en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa? Què passa?